Doncs anem començant la segona xerrada d'aquesta primera jornada popular del camp que tenim avui, en aquest cas amb el Jesús Rodríguez, periodista de la Directa, vingut des de Barcelona, que ens parlarà una mica de mitjans de comunicació i maquinària repressiva. Bueno, aquesta terna doble d'una maquinària estatal repressiva que s'encarga de reduir tot moviment popular que pugui generar un canvi, sumat a aquests mitjans de comunicació encarregats sempre de generar desmobilització, generar crítica i intentar, diguem, borrar una mica de la ment de la gent qualsevol vestigi de, diguem, poder informatiu que pugui generar unes ànsies de canviar la societat, sinó al contrari, intentar que aquesta gent s'espanti d'aquests possibles canvis, criminalitzar aquest tipus de moviments i, en tot cas, formar aquesta doble perfecta que s'encarrega de fer que intentar que qualsevol moviment que pugui generar un canvi real que benefici les classes populars acabi desapareixent. Sí, doncs us deixo amb ell i espero que us agradi la xerrada. Bé, moltes gràcies a tothom per convidar-me, per assistir. És una mica estrany fer una xerrada sol, però bé, després suposo que intentarem fer una mica de debat, preguntes i compartir les reflexions. A veure, dir-vos que jo, en l'àmbit de la seguretat dels cossos policials, de l'àmbit judicial, és una mica en el que m'he mogut, he investigat i tinc més coneixements al llarg dels últims anys. I intentaré fer-vos una fotografia més o menys aproximada del que penso que ha passat al llarg dels últims mesos en relació a tot el tema del procés, del referèndum, d'abans, de després, en relació a les pors, les amenaces, la repressió i l'apoderament popular que en paral·lel s'ha donat. Dir-vos que a diferència del que ha passat en relació a d'altres moviments socials, populars, al llarg de les últimes dècades al nostre país, sí que, o sigui, a diferència del que ha passat en aquestes ocasions, en el cas del referèndum i de tot el que hem viscut durant la tardor, crec que per primera vegada hi havia la capacitat de massa crítica suficient com per desbordar qualsevol maquinària repressiva plantejada per l'Estat i per els múltiples satèl·lits que envolten a l'Estat. No? Què vull dir amb això? Que més enllà del que fessin o deixessin de fer des de les institucions, hi havia prou centenars de milers de persones mobilitzades que tenien capacitat per elles mateixes, sense dependre del que es feia o del que es deia des dels despatxos, des de les institucions, com per poder plantejar un full de ruta, una acció col·lectiva, materialitzar aquesta acció, superant les traves repressives que plantegés l'Estat, perquè tot estat té un llindar, una capacitat repressiva acotada a un llindar. És a dir, l'Estat no ho pot aturar tot. No té capacitat per reprimir-ho tot, ni té capacitat per impedir-ho tot, sinó que en moltes ocasions té capacitat per aturar algunes coses i aquelles coses que no pot aturar intenta generar un relat, una maquinària dialèctica comunicativa que transmeti a la població la sensació de que la repressió els aturarà, però no és real. Nosaltres, abans de l'1 d'octubre, vam editar un petit suplement que vam distribuir amb la revista Directa, que el teniu aquí a la porta per poder-ne agafar un exemplar, que es titula Desobedients, i en aquest suplement fèiem una quantificació de quina era la capacitat que tenia l'Estat en cas de que volgués aplicar un grau màxim de repressió per aturar l'acció col·lectiva de la gent que es mobilitzés, que estigués present als carrers per poder fer efectiu la celebració del referèndum. I xifràvem
En cas de que es dués a terme en tot el territori, en tots els municipis, i hi hagués una mobilització de la gent a les escoles, als col·legis electorals, xifràvem amb una capacitat d'impedir físicament la celebració del referèndum en un 5% dels col·legis. Això no és que nosaltres tinguéssim una bola de vidre, simplement és que ho vam quantificar. Si vam agafar totes les unitats que existeixen d'ordre públic, de Policia Nacional, de Guàrdia Civil, de Mossos d'Esquadra, distribuïdes pel territori, vam veure quantes unitats hi havia, quants comandaments, i això distribuït al llarg de tot el territori i en relació a 2.300 col·legis electorals que estaven previst que obrissin a l'1 d'octubre, no donava una capacitat superior al 5% dels col·legis que poguessin ser tancats mitjançant l'actuació repressiva de la policia. Si mireu les dades que finalment es van desprendre d'aquell dia, de l'1 d'octubre, el tancament mitjançant l'ús de la força de col·legis electorals va rondar al voltant del 4%, entre el 4 i el 5% d'escoles d'arreu del territori. Què va pretendre l'Estat uns dies abans del referèndum, durant el mateix dia i posteriorment al referèndum? Doncs va pretendre que la guerra psicològica mitjançant la col·laboració dels mitjans de comunicació atemorissin a la població i aquesta potència col·lectiva d'acció no es dués a terme simplement per la por a que actuessin repressivament. Però això no va passar. No va passar principalment perquè, malgrat que alguns dels agents, de les entitats, dels moviments, prèviament a l'1 d'octubre van tenir por, van tenir certa por a la repressió, i van enviar uns missatges una mica confusos en relació a com s'havia d'actuar en els col·legis electorals el dia 1 d'octubre. L'apoderament popular, la coordinació de les assemblees territorials, els embrionaris CDRs que ja començaven a funcionar, doncs van fer que la gent no volgués només fer-se una foto, és a dir, fer una cua davant d'un col·legi electoral, sinó que la gent volgués materialitzar allò i, per tant, defensar l'escola, no fer una cua, sinó fer un escut de protecció de les escoles. És molt diferent l'escenari de fer una cua davant d'una escola, perquè si tu fas una cua davant d'una escola, un únic policia pot entrar i clausurar aquella escola. Si fas un escut de gent agafades pels braços davant d'aquella escola, no ho pot fer un policia, sinó que ho han de fer 50 policies. Per tant, aquesta cosa tan senzilla, aparentment, d'en comptes de fer cues, ens posem davant de les portes, va impossibilitar que es pogués tancar un nombre de col·legis electorals suficientment significatiu com perquè l'Estat pogués dir que el referèndum no tenia validesa, no tenia efectivitat, no? Des d'un punt de vista numèric. Tota aquesta maquinària repressiva, com us deia, va pretendre generar un estat de por previ i per això hi va haver tota una sèrie de mitjans de comunicació i també a través de les xarxes socials, que això és quelcom que potser col·lectivament s'hauria de fer una autocrítica de com utilitzem o com a vegades magnifiquem la informació que ens arriba a través de les xarxes, informacions que no estan verificades o que no estan contrastades, doncs d'intentar traslladar la idea de que la maquinària repressiva era molt gran, era gran, però no era suficientment gran per aturar el referèndum, però s'intentava traslladar la idea de que la repressió podia aturar-lo, i tot això doncs, mitjançant grans operacions de màrqueting, doncs, com els vaixells
del Piolín i els dos que hi havia a Barcelona i el que havia al Port de Tarragona. Tot un desplegament arreu del territori de certs moviments d'unitats militars que no tenien un volum que fos significatiu, és a dir, alguns dies corrien per les xarxes fotografies de un camió ha entrat a la caserna del Bruc de Barcelona amb dos tancs a sobre, o a la caserna de Sant Climent Sescebes hi ha hagut moviments de jeeps o de furgonetes o de cert equipament militar. Això era simplement perquè aparegués a les xarxes. No era una maquinària efectiva, real, que pogués fer un desplegament al territori per controlar-lo i per aplicar sobre la població efectivament una maquinària repressiva que aturés la voluntat de la gent. No tenia aquest volum, no tenia aquesta dimensió suficient. De fet, hi havia informes del propi Ministeri de Defensa que calculaven en més de 100.000 els soldats que s'haurien necessitat només per tenir algun tipus de presència a totes les comarques de Catalunya. O sigui, per arribar a tenir presència a totes les comarques, algun tipus de destacament de més o menys dimensió, es necessitava un desplegament de 100.000 soldats. L'exèrcit espanyol no té 100.000 soldats. I això, en aquells dies, tenint en compte, a més, que el desplegament militar a Catalunya ordinari no arriba pràcticament als 2.000 efectius entre la caserna de Sant Climent Sescebes, Talarn i tres o quatre destacaments més petitets militars que hi ha en altres comarques. Per tant, tot plegat formava part d'una maquinària de propaganda. Tant és així que l'operació repressiva de l'1 d'octubre, del matí de l'1 d'octubre, no tenia com a objectiu tancar tots els col·legis electorals, perquè sabien des de la delegació del govern i des del Ministeri de l'Interior que no ho podien fer. El seu objectiu era mostrar un grau molt elevat de violència a través de les televisions. Quan al matí de l'1 d'octubre només obria els col·legis electorals, a través de totes les televisions ens comencen a arribar les imatges de la violència, de la gent ferida, de la sang, de ferides greus en alguns casos. Això no es produeix en alguns punts del territori. Aquesta violència es desferma en paral·lel en molts llocs del territori i, per tant, era una consigna que s'havia enviat des del Ministeri als comandaments de les unitats, que allò que captessin les càmeres de televisió que hi havia de tot el món, però especialment les de l'estat espanyol que hi havia a Catalunya, allò que captessin fossin imatges de molta duresa policial per ser retransmeses per televisió, perquè la gent, quan ho veiés des de casa, abans de sortir per anar a votar, quedés acollonida i generés un grau de por suficient com perquè la participació en les escoles fos menor a un llindar que ells consideressin legitimador del referèndum. Què va passar? Bueno, era una operació arriscada. És una operació que en els informes que s'han filtrat posteriorment a partir de que alguns jutjats d'instrucció, d'uns pocs jutges, que encara queda que no estan monitoritzats o controlats pel Consell General del Poder Judicial i que han obert algunes causes en alguns jutjats on s'ordena investigar les càrregues de l'1 d'octubre, doncs s'han filtrat alguns documents on es veu molt clarament aquesta intencionalitat de guerra psicològica, on s'acota les intervencions amb una franja horària de les 8:30 a les 10:30 del matí, molt pensat en aquesta línia de fer actuacions de cara a intimidar a través del que sortien els mitjans, molt distribuïdes en el territori, és a dir,
càrregues a la ciutat de Barcelona, però càrregues també a pobles molt petits, que tothom se sentís amenaçat, és a dir, hi ha cinc grups principalment d'operatius policials que actuen, una comarques de Girona, una altra a comarques de Lleida, una altra al Camp, Terres de l'Ebre i Ciutat de Barcelona i proximitats. Totes aquestes actuacions tenien dos consignes. Una era aquesta, de fer una aquesta franja horària i no escatimar en contundència a l'hora d'actuar, o sigui, mostrar contundència. I l'altra consigna que hi havia, a banda de la contundència, era també, ara m'he oblidat, perdó. Hi havia la consigna de la contundència, però hi havia també la consigna de que les operacions fossin ràpides. És a dir, que a les escoles on hi hagués dificultats per actuar, dificultats operatives en el sentit de que les furgonetes de la policia no poguessin entrar i sortir amb facilitat, doncs que aquests llocs es descartessin. Per exemple, a Barcelona es va descartar d'entrada, es va dividir la ciutat en 8 àrees operatives, Barcelona té 10 districtes, se'n van descartar 2. Es va descartar Gràcia i es va descartar Sants. No hi havia cap unitat d'antiavalots destinada ni a Gràcia ni a Sants, i es va descartar precisament per la configuració dels carrers, per una qüestió urbanística dels carrers, de com podien entrar les furgonetes i sortir en cas que hi hagués acumulació de gent suficient que ho impedís, i també per una qüestió de les resistències detectades prèviament pels agents d'informació que estaven desplegats en el territori. Per tant, veiem com a la ciutat de Barcelona, per exemple, la majoria d'actuacions estan situades a poca distància de les rondes, de la ronda de dalt, de la ronda litoral. Les unitats de policia entraven i sortien de la ronda, en comptes de creuar els districtes per la part interior, anaven a la ronda, entraven, feien la càrrega, entraven al col·legi, sortien, anaven a la ronda, tornaven a entrar, intentaven utilitzar doncs, fugides més o menys fàcils en les seves actuacions. Què va passar? Doncs que se'ls va escapar de les mans una mica. És a dir, ells no sabien si l'estratègia de la por de primera hora del matí a través de les televisions tindria un efecte dissuasori o no en la població i en el govern. Sabeu, com s'ha filtrat posteriorment, que en diverses reunions que hi va haver al Palau de la Generalitat durant el matí de l'1 d'octubre hi va haver alguns representants polítics que van proposar, que van posar sobre la taula la possibilitat d'enviar un missatge a través de la sala de premsa de seguiment del referèndum que s'havia instal·lat, per cert, en dependències d'una empresa privada, Mediapro, perquè no hi havia cap garantia que si aquesta sala de premsa s'instal·lava en una dependència pública no fos assaltada per la Guàrdia Civil. I per tant, des d'aquella sala de premsa hi havia la possibilitat d'enviar un missatge de aturem el referèndum, però totes aquelles consultes que els partits van fer al territori, a les diferents comarques, de com estava anant, de quina era la voluntat, doncs tot el que els hi arribava, tot el feedback que arribava era de ni pensar-ho, seguim endavant, defensem les urnes, no s'atura res, i per tant davant d'aquest feedback ni la gent es va atemorir veient les imatges per televisió, ni els representants institucionals finalment van decidir enviar aquest missatge d'aturar el referèndum. Per tant, tot va seguir endavant i a mesura que avançava el dia, aquesta operació
que s'havia previst com a dissuasòria, doncs no ho va ser, fins i tot al contrari. En molts municipis, a mesura que avançava el dia, es concentrava més gent davant de les escoles i, per tant, aquest grau de massa crítica, de llindar impossible de reprimir per part dels cossos policials, encara era superior. I és per això que al migdia de l'1 d'octubre, des de la delegació del govern i des del Ministeri de l'Interior, es decideix canviar l'operativa. Encara es va produir alguna actuació d'alguna unitat cap al migdia, fins i tot n'hi ha alguna de documentada cap a les 3 de la tarda, però a partir de migdia es comencen a replegar efectius, s'ubiquen sobretot en els edificis de l'Estat en territori de Catalunya, és a dir, les delegacions del govern, les delegacions d'Hisenda, quartels militars, comissaries de policia nacional i casernes de Guàrdia Civil, es repleguen els efectius cap a aquestes zones. I sembla, també, això és difícil de contrastar, han arribat algunes informacions en aquest sentit, sembla que des d'algunes instàncies europees se li va dir a l'Estat frena. No? O sigui, això que està sortint per totes les televisions del món no s'adequa en els estàndards del que diríem les democràcies europees. No? O sigui, sembla que aquest missatge va arribar. D'això no en tenim cap constància documental, ni tan sols a nivell d'aquests documents que us deia de l'operativa policial de l'1 d'octubre que consten en els sumaris judicials que estan investigant les càrregues. Què passa des de l'1 d'octubre fins al 27 d'octubre? Doncs que l'Estat continua amb aquesta maquinària repressiva, sobretot focalitzada en l'àmbit de lo simbòlic, en l'àmbit de la guerra psicològica, com us deia abans també, és a dir, d'intentar traslladar la idea que malgrat que l'1 d'octubre hi va haver repressió, el referèndum es va poder fer, el 27 d'octubre, si es declara la independència, la materialització de la república no serà possible. No? És aquesta la idea que treballen des de l'1 d'octubre fins al 27 a través de mitjans de comunicació i a través de pressionar els responsables institucionals. A diferència del que passa l'1 d'octubre, que guanya aquest pols, el guanya la gent, perquè la gent ja estava desplegada arreu del territori, estava defensant les urnes i malgrat l'amenaça es concentra, resisteix i tomba aquest pols repressiu i és una victòria de la gent envers l'Estat. L'Estat té molt, no? I totes les estructures polítiques, econòmiques de l'Estat espanyol tenen l'1 d'octubre molt marcat, no? Sí, per ells és una gran derrota de tota la seva maquinària. Malgrat que això havia passat l'1 d'octubre, de cara al 27 d'octubre puja aquesta guerra psicològica, puja un graó en el sentit de que els missatges que es fan arribar al govern de la Generalitat no és que hi haurà una repressió policial, sinó que l'Estat està disposat a implementar una repressió militar. És a dir, no utilitzar les porres contra la gent, sinó utilitzar armes de foc contra la gent. Aquest és el missatge que es fa arribar de manera directa. Ningú ha acabat de confirmar quin van ser els interlocutors que van fer arribar aquest missatge clarament. En aquells dies n'hi havia 3 d'interlocutors, que eren el síndic de Greuges, Rafael Ribó, l'arcabisbe Omella i l'Iñigo Urcullo. Sembla que de manera més o menys directa algun d'aquests interlocutors va fer arribar aquest missatge. És a dir, que l'Estat estava disposat a aplicar l'article 116 de la Constitució, no el 155, que hem conegut més posteriorment, sinó el 116,
que contempla la implementació de l'estat de setge o l'estat d'excepció. Això, que és un missatge que es fa arribar als representants institucionals, també s'intenta fer arribar a la població a través d'una sèrie de senyals, no de missatges directes, sinó de senyals com, per exemple, que aquells dies, la setmana del 20 al 26 d'octubre, diversos avions militars i helicòpters de la Guàrdia Civil fan un reconeixement del territori de diferents ciutats catalanes i fan una cartografia, fotografien a baixa alçada algunes d'aquestes ciutats com si estiguessin preparant una actualització cartogràfica del país de cara a aquest tipus d'intervenció. És a dir, saber si s'havia de fer un desplegament militar, doncs què hi havia en el territori, quines accessibilitats, quines no accessibilitats, bé, tenir una cartografia actualitzada. Això passa aquella setmana, és a dir, hi ha diversos avions militars i helicòpters militars i helicòpters de la Guàrdia Civil, per exemple, a Reus, un helicòpter de la Guàrdia Civil el va cartografiar durant tot un dia, a sobre de la ciutat de Reus es va estar fent fotografies de la ciutat durant aquella setmana del 20 al 26 d'octubre. També es va fer Lleida, es va fer Manresa, es va fer Girona, diverses ciutats. Quines coses més es fan en aquest sentit? Com us deia abans, per exemple, s'intensifica la presència arreu de diferents carreteres una mica seleccionades estratègicament, per exemple, l'autovia A2, l'AP7, a l'Alt Empordà, a l'entorn de la caserna de Sant Climent Sescebes, doncs la presència de vehicles militars. En un grau, amb molt de nombre de vehicles? No eren molts, però suficients com perquè la gent els fotografiés i per les xarxes socials es fessin molt virals les imatges dels vehicles militars. Més coses que es van fer, doncs, per exemple, a Saragossa, una base militar que hi ha a Saragossa, que és la base que serveix de pont entre els diferents destacaments i regions militars espanyoles i les operacions a l'estranger que fa l'exèrcit espanyol, per exemple, al Líban, Afganistan, doncs aquesta base, que és una base pont, primer els soldats van en aquesta base de Saragossa i després es despleguen al Líban o es despleguen a l'Afganistan, en aquesta base es va concentrar un nombre de tropes molt superior a l'habitual, que acostuma a ser d'uns pocs centenars, doncs hi havia alguns milers de soldats acumulats en aquesta base militar de Saragossa. Milers, pocs milers, 3.000, 4.000 soldats. No estem parlant d'una operativa de tot l'exèrcit espanyol. Però es fa aquesta concentració de tropes es fa a Saragossa. Tots aquests indicis, totes aquestes senyals, ajuden a construir un estat d'opinió en el govern de la Generalitat de que si el dia 27 d'octubre, de la mateixa manera que va passar a l'1 d'octubre, la gent continua al carrer, la gent continua en aquesta ocasió no defensant els col·legis electorals, sinó defensant les institucions de la República proclamada el dia 27, doncs s'utilitzarà una violència extrema per part de l'exèrcit. Era possible aquest desplegament de violència extrema l'endemà del 27 d'octubre si analitzem què és el que teníem desplegat sobre el territori? No era possible. No era possible el 28 d'octubre, és a dir, l'operativa que hi havia feta sobre el terreny, tal i com havíem analitzat en el cas dels desplegaments policials de l'1 d'octubre, l'operativa militar no feia possible fer un desplegament de control efectiu del territori en cas de que la gent hagués defensat la República als carrers. Això volia dir que més endavant això no s'hagués implementat o hi haguessin al llarg d'una sèrie de setmanes
haver preparat tota l'operativa, la maquinària per fer-ho? No ho sabem. Potser sí, no ho sabem. Això sí que entraria dintre del camp de la hipòtesi de l'especulació. Ara, el que sí va passar amb tota aquesta sèrie de senyals, amb aquests missatges que arriben, és que generés un estat d'opinió, sobretot en la direcció política del govern, en les institucions, en el que, per dues raons, una que s'ha esgrimit públicament, que és la que el propi Carles Puigdemont va explicar en diverses ocasions, ell va dir, jo no volia tenir en la meva consciència, sobre la meva consciència, el pes d'haver pres una decisió que hagués portat a persones mortes als carrers. Però hi ha una altra raó que també es debat en certs cercles del govern, de la institució, que és la raó de, fins ara, tot el procés l'hem controlat o mínimament monitoritzat des de la institució. L'1 d'octubre és el primer moment que el full de ruta i l'acció col·lectiva és el que decideix, el que fa efectiu el referèndum més enllà del que es volgués o no es volgués des dels despatxos, i hi ha la por de que se'ls escapi de les mans. És a dir, que es faci una materialització de la república des del carrer, amb molt pes dels CDRs, amb una materialització que anés més enllà d'una declaració simbòlica institucional que pogués ser pactada en major o menor grau en l'àmbit europeu o en l'àmbit estatal, i que estigués carregada d'altres continguts i d'altres valors que no fossin només la independència, sinó que es proposessin tota una sèrie de transformacions en d'altres àmbits. No? Aquesta por plana sobre el govern en el moment en què han de prendre la decisió de si es queden al Palau de la Generalitat i es queden al Parlament després de la declaració del dia 27 o marxen. De fet, dos dies abans, el dia 25, el servei de premsa de l'entorn de presidència de la Generalitat, alguns periodistes els hi va fer arribar que el dia 27, quan es fes la declaració d'independència, el govern tenia previst atrinxerar-se a l'interior del Palau de la Generalitat, tancar-se al Parlament. Concretament, el missatge que es fa arribar a aquests periodistes és ens tancarem dins del Palau de Generalitat en les dependències on hi ha la Conselleria d'Exteriors, que és on està la seu dels consolats de tot el món a Barcelona. O sigui, hi ha una seu que coordina la representació consular internacional a Barcelona, que està adjunta al Palau de la Generalitat, al pont que creu el Palau de la Generalitat fins a la Conselleria d'Exteriors. Hi ha unes dependències que són aquestes dependències consulars. Aquesta protecció com a dependència consular era el que el govern havia previst per tancar-se allà perquè no hagués estat assaltat per part de Guàrdia Civil, de Policia Nacional, un cop es declara la independència. Aquest missatge que es va fer arribar, finalment, per diferents tipus de pressions i per diferents tipus de condicionants que arriben al govern, finalment no s'opta per aquesta via, per aquestes dues pors que us he dit abans, i s'opta per la via de demanar-li a la gent que no surti al carrer. Recordeu el dilluns posterior a la declaració d'independència, la incertesa de què passava a les conselleries, si els consellers anaven a prendre possessió o no anaven a prendre possessió del seu lloc de treball aquell dilluns posterior. Més d'un miler d'activistes d'En Peu de Pau que estaven
organitzats ja a Barcelona, que ja havien quedat en un punt de trobada amb els seus petos preparats per anar a fer un cordó humà al voltant del Palau de la Generalitat esperant que arribés la consigna de què hem de fer, una consigna que no va arribar mai. I posteriorment doncs, sabem que aquell mateix diumenge doncs, una caravana de vehicles de consellers i del president de la Generalitat ja havien creuat la frontera, havien anat a Marsella i des de Marsella havien agafat un avió per anar a Brussel·les. Bé, sempre ens quedarà el dubte de què hagués passat si s'hagués produït l'altre escenari. És a dir, un escenari en el que la gent hagués sortit al carrer, hagués defensat la República i les institucions de la República tal com es va defensar l'1 d'octubre, i si l'estat espanyol, més enllà d'aquesta escenificació repressiva en forma de guerra psicològica que va desplegar l'1 d'octubre, que en alguns casos va tenir conseqüències repressives reals, però que en el seu gruix tenia l'objectiu de desmobilitzar i desmotivar la gent, si l'estat espanyol hagués estat capaç o no el 27 d'octubre de desplegar una maquinària repressiva real, efectiva, de control del territori i d'atac a la població civil pacífica, concentrada, defensant les institucions de la República. A diferència de l'1 d'octubre, on una actuació repressiva per part de cossos policials no topava amb certs articles de tractats europeus signats pel govern espanyol, si s'hagués fet un desplegament militar i s'hagués aplicat el 116, hauria entrat directament en contradicció amb diversos articles del Tractat de Lisboa signats pel govern espanyol, i disparar contra població civil indefensa al carrer davant dels ulls de la Unió Europea, doncs jo tinc els meus dubtes de que això s'hagués dut a la pràctica realment. Sobretot per una qüestió de pressió de les pròpies multinacionals i interessos dels grans lobbies econòmics internacionals. És a dir, de la mateixa manera que es va pressionar perquè no es fes el referèndum des dels grans bancs i des de les grans multinacionals, un escenari de conflictivitat màxima i de caos a un territori com Catalunya i sobretot a una ciutat com Barcelona no interessava a ningú. No interessava a l'estat espanyol, no li interessava. Potser per raons electorals li podia interessar al Partit Popular, però als interessos econòmics internacionals tampoc li interessava aquest escenari. Per tant, tinc molts dubtes de que això hagués passat, però bé, de moment doncs, ens quedem amb el dubte i no sabem molt bé quin hauria estat el desenllaç. I per acabar, només dir-vos que de tot això, de tot el coneixement que tenim a partir de l'experiència de l'1 d'octubre, del que ha passat posteriorment, sí que podem afirmar que la capacitat de decidir, d'actuar, de materialitzar realitats i de que aquestes siguin efectives per part de la població organitzada i amb voluntat de sortir al carrer per defensar aquestes realitats, és molt més gran del que imaginem. Moltes vegades la gent, quan troba representants polítics pel carrer o d'organitzacions d'Òmnium o de l'ANC o d'altres organitzacions, els atura i els hi pregunta què, i ara què? Què hem de fer? Què hem de fer? Una mica com delegant i no sent conscient de la capacitat que la pròpia gent té d'actuar col·lectivament i de decidir col·lectivament, no? I de plasmar en un futur allò que ja s'ha fet. Allò que va passar l'1 d'octubre ho canvia tot, perquè ens dona les pautes, però ens dona també, més enllà del marc teòric, l'experiència real de que es poden implementar coses potents, transformadores, es pot implementar una república si hi ha la voluntat efectiva d'actuar de 2 milions de persones disposades a posar-hi la pell i de sortir al carrer.
I aquesta és una mica amb la conclusió que em quedo de tot el que ha passat aquests mesos. I si voleu, doncs, podem fer preguntes, dubtes, reflexions. Doncs ara passaríem a torn de preguntes, si algú té algun dubte o pregunta que fer-li a Jesús. Hola. No creieu que tota la maquinària repressiva i el fet de que volguessin treure-ho pels mitjans de comunicació no responia a que el que buscaven era que hi hagués disturbis i que això fos el que tirés enrere la gent? Perquè jo crec que simplement amb càrregues policials contra gent pacífica era força fàcil de veure que, bueno, crec, que la resposta hauria sigut la contrària, que la gent hauria sortit encara més al carrer, que és realment el que va passar. Llavors, no creu que el que buscaven eren disturbis, que hi hagués batalles campals? Jo aquesta tesi no la comparteixo, sobretot per la selecció que van fer. Com van seleccionar els llocs on actuar? Si haguessin volgut disturbis, haurien entrat a sang i foc al barri de Gràcia de Barcelona i no ho van fer. Si haguessin volgut disturbis, haurien entrat al barri de Sants i no ho van fer. No ho van fer perquè no els interessava tant, no anava destinat a un perfil de telespectador activista la imatge que ells buscaven, sinó que anava destinat al ciutadà qualsevol que, en veure la imatge, té por. És a dir, que té por de la violència, que té por que la fereixin, que té por que la detinguin, que té por que la... Jo crec que és el que van planificar i el que es desprèn una mica de la documentació que us deia que consta en aquests sumaris judicials. El que es desprèn del seu relat, de les seves ordres, de l'operativa policial, és que el que buscaven era la violència per la violència, generació d'imatges amb molt impacte en les televisions i que la gent no sortís de casa perquè tingués por de la presència de la policia en el col·legi electoral. D'entrada buscaven això. No sembla que busquessin escenaris de confrontació amb activistes, on hi hagués barricades, hi hagués una escenificació de guerrilla urbana. No sembla que busquessin això, sembla que buscaven l'altra imatge. Pel que surten per la selecció dels llocs i pel que surten en les consignes que hi ha en els documents judicials de les causes que s'han obert posteriorment. Algun dubte més? Vale. Doncs sabem que a l'àmbit de l'Estat espanyol, doncs les imatges que es van transmetre estaven totalment falsejades i no sabem, almenys jo no tinc coneixement, de si hi ha hagut mitjans alternatius que hagin pogut transmetre una informació una mica més d'acord al que va passar aquí, no? Aleshores, clar, a nivell, tu que ets periodista, maneres de fer arribar aquesta informació fora i després el paper que tenen aquests mitjans com a còmplices de que no hi hagi una resposta, que s'hagi extès una resposta a l'àmbit de l'Estat espanyol amb escaire solidari, diguéssim, creus que hi ha cap relació? Bueno, a nivell de l'Estat hi ha una greu mancança en l'àmbit del periodisme, una greu mancança en el sentit de que, bé, com a mínim a Catalunya, hi ha pluralitat de mitjans de comunicació, hi ha pluralitat, pots contrastar certes informacions. Què passa a l'Estat? Doncs que hi ha 5 televisions, que una està controlada directament pel Partit Popular, dues, que són la Sexta i Antena 3, estan controlades directament pel grup Planeta,
i altres dues estan controlades per un conglomerat d'empresaris i bancs que acaben sent tots de l'òrbita del Partit Popular. Per tant, no es pot entendre la comunicació del que va passar l'1 d'octubre o en tot el procés com res relacionat amb el periodisme. No és periodisme. És una maquinària de propaganda dels mitjans que estan comprats, que estan subvencionats. De què viuen tots aquests mitjans? Doncs viuen principalment de que el BBVA i el Banc de Santander els apuntalen perquè no caiguin i que el govern espanyol els financia de manera directa o indirectament com pot, doncs perquè no tanquin. No? Hi ha mitjans de comunicació que és incomprensible que segueixin funcionant perquè són del tot inviables, ja no els compra ningú i bueno, com a màxim la gent els llegeix per internet, però que el periòdico sigui un mitjà de comunicació que encara estigui obert des d'un punt de vista empresarial és una cosa inaudita. Són mitjans de comunicació que funcionen com ariets dels interessos polítics que són apuntalats per contraatacar a nivell català específicament en relació a aquest tema, però que en els propers mesos veureu com hi ha moviments en aquest sentit també. Vull dir, estan així un ariet que l'ABC està preparant la compra del periòdico. Vull dir que funcionen en aquesta clau. Fins i tot els periodistes que treballen per aquests mitjans hauríeu de visitar algunes redaccions, això mira, perquè no ens ho deixen fer, sinó jo entraria amb una càmera de la directa i aniria a gravar les redaccions, però hauríeu de visitar les redaccions, és un espectacle. O sigui, les redaccions estan plenes de pancartes dels treballadors criticant els seus directius. Hi ha una revolta dintre de moltes redaccions de mitjans de comunicació, del periòdico, el País, la redacció del País, que era una redacció que més o menys estava distribuïda per seccions, hi havia doncs, l'àrea de societat, l'àrea de política, i els periodistes mínimament estaven agrupats per seccions i generaven una certa comunitat, diguem-ne, no? Vull dir que els hi era útil a l'hora de fer reivindicacions laborals i de decidir coses en aquelles seccions. Ara han convertit la redacció del País en una mena de cibercafé, on el primer periodista que arriba és el que s'asseu a la primera taula i comença a escriure articles i el següent que arriba s'asseu al costat. O sigui, han desmuntat la redacció. Ja no hi ha àrees, sinó que és doncs, això. Els escriptoris de la redacció no estan personalitzats. Ja no hi ha la caixeta amb els apunts i els informes d'aquell periodista, sinó que és un gran cibercafé on es produeix informació, però s'ha trencat la idea de la redacció del mitjà de comunicació en alguns d'aquests mitjans. Per tant, l'objectiu que tenen molts d'aquests mitjans de comunicació és simplement ser una maquinària de generació de negoci en els casos en els que funciona i en altres casos d'ariet polític que s'apuntala i es finança per interessos de la banca o del govern. No? Per tant, què ens queda? Jo no els deixaria de consultar i de llegir, perquè em sembla molt interessant el que publiquen. Moltes vegades destapen moltes estratègies o moltes línies d'actuació que posteriorment aplicaran en un futur, no? En relació amb el tema de les pensions o en molts d'altres àmbits. És molt interessant llegir la premsa econòmica que diu. Però, evidentment, i avui en dia que és molt més fàcil, molt més senzill accedir a d'altres fonts d'informació, hem de pluralitzar allò que llegim, no? Llegim de moltes fonts diferents, contrastar la informació, no retuitejar ni compartir informacions a la primera quan ens arriben, no donar-les per vàlides, pensar sempre quin interès hi ha darrere d'aquell mitjà de comunicació que està publicant aquella informació. En les últimes setmanes hi ha una guerra de desinformació increïble en relació a tot el tema de les declaracions que fan les persones que estan imputades a l'Audiència Nacional, al Tribunal Suprem, als presos, què diuen, què no diuen. S'ha arribat
o sigui, s'està mentint en relació a això. No dic que hi hagi coses que no s'hagin dit, eh? Després hi ha algunes coses que sí que s'han dit en aquestes declaracions, però si el Junqueras va renegar o no va renegar, si la Marta Rubí va dir o no va dir, hi ha algunes coses que estan manipulades, o sigui, que s'ha modificat el contingut de la declaració i s'ha publicat i s'han quedat tan amples. Vull dir que s'ha d'anar molt en compte amb qui, amb quan rebem informació, doncs de quina font ve aquella informació, si cita fonts directes o no cita fonts directes, com ha estat treballada i elaborada i quins interessos econòmics o polítics hi ha darrere del mitjà que difon aquella informació. I buscar alternatives, no? Buscar, doncs, hi ha algunes plataformes que en alguns àmbits poden tenir informacions prou contrastades i prou de qualitat, doncs, el diario.es en algunes àrees pot tenir informacions interessants, Infolibre pot tenir també informacions interessants, El Salto, bé, hi ha plataformes, La Marea, i a nivell català doncs ja coneixeu els projectes que existeixen, no ho sé, la Directa, El Sentit Crític, ara hi ha el projecte de La Jornada, doncs bé, hi ha diversos projectes que estan treballant en intentar donar-li la volta el significat propi del que és el periodisme i la contrastació de la informació abans dels interessos aquests que ronden totes les corporacions comunicatives avui en dia, no? Finalment, recordar que hi ha aquí exemplars de La Directa que ha portat el Jesús per Tots, prou interessants i seria recomanable que es llegís i es difongués. I finalment, donar moltes gràcies al Jesús per haver vingut fins aquí i haver fet aquesta xerrada que trobo prou interessant i productiva. Moltes gràcies per venir i ara ja podeu anar tots a dinar.